A mi m'agradaria presentar-vos la temàtica de l'ètica en la gestió i en l'avaluació de la intervenció social. La primera qüestió que hauríem de plantejar-nos és quina ètica per a gestionar i avaluar projectes d'intervenció social. I voldria explicar que fonamentalment són dues ètiques, l'ètica cívica i l'ètica de l'organització. Moltes vegades em diuen, i com és que no parlem de l'ètica professional o de l'ètica personal? Evidentment que les tenim en compte, aquestes dues altres ètiques, les professionals, del psicòleg, del treballador o de la treballadora social, de l'educadora social. Però precisament perquè aquestes ja les tenim en compte amb les deontologies i amb la qualitat del servei que cadascú personalment pretén donar, no cal explicitar-la tant. El mateix passa amb les ètiques personals, que un les porta incorporades quan fa una intervenció. Mentre que aquelles dues altres ètiques, la cívica i la de l'organització, són més importants, prioritàriament, jeràrquicament, però a més són les més oblidades. M'agradaria recordar que l'ètica cívica té com a criteri la dignitat i la justícia i, per tant, en intervenció social ens serveix com a referència el corpus dels drets humans. I és una ètica mundial per l'aldea global i és una ètica mínima. És a dir, no diem com hem de viure, però sí els mínims decents que qualsevol persona, a qualsevol lloc, a qualsevol moment, hauria de tenir reconeguts i garantits. En un segon lloc tenim l'ètica de l'organització, perquè el professional és contractat per una entitat, per una institució, per una fundació i representa en la seva persona i en la seva qualitat del servei professional a la institució. I aquí és on és cabdal recordar quin és l'ideari de la institució, quines són les seves prioritats en les polítiques d'intervenció social. Per tant, quina ètica? Una ètica cívica, una ètica pública i una ètica organitzada que sap explicitar les seves prioritats per intentar esquivar arbitrarietats de tarannàs personals o arbitrarietats de segons quin sigui el professional, si més de l'àmbit de la psicologia o més de l'àmbit de l'educació, prioritzaria unes polítiques o uns programes per sobre d'uns altres. Una segona qüestió que des del punt de vista ètic podríem abordar és com s'avaluen els projectes d'intervenció social. I és important entrar-hi en la qüestió de l'avaluació per qüestió de transparència. És a dir, hem de retre comptes de la confiança que se'ns fa quan se'ns donen subvencions públiques o se'ns posa la vida de les persones, com passa molt en l'àmbit de la intervenció social, a la nostra confiança. Hem de ser capaços de rendir comptes del que hem fet. I això suposa explicitar les avaluacions i els indicadors avaluatius. I aquí és on també entra una perspectiva ètica. Tot indicador és ideològic, però no en el sentit pervers d'ideologia com a tergiversació d'una realitat, sinó que tot indicador implica unes idees, unes prioritats i uns valors. Avaluar implica tenir criteris. I llavors la següent pregunta és, i qui proposa i posa aquests indicadors des dels quals fem les memòries i des dels quals fem un retiment de comptes? Doncs tornem a la primera qüestió que hem intentat explicar. Doncs hauria de ser, primer de tot, els drets humans, el respecte als drets humans o l'erradicació de violacions a aquests drets humans. Com es mesura això amb indicadors que puguin ser quantitatius però també qualitatius? I aquí jo us espero no molt a proposar-los vosaltres. Quan les polítiques no les fan els propis afectats, se les fan altres. Jo crec que en intervenció social, i per això aquest màster és molt pertinent, és molt convenient discutir públicament entre els afectats i els professionals quins han de ser aquests indicadors des dels quals avaluarem, evidentment, resultats, però també processos. I resultats, quan parlem d'intervenció social, caldrà dir quan acotem una intervenció, entre altres coses perquè parlem de la vida d'una persona. I sovint els resultats i els impactes en la millora de la qualitat de vida, de les condicions de vida dels col·lectius o de les persones amb les que estem treballant, doncs s'ha d'acotar un temps determinat per poder dir, fins aquí podem mesurar, però clar, la vida de les persones continua i no sabem mai si allò que potser en un primer moment ha semblat, entre cometes, que no va servir per res,
per exemple, un projecte d'intervenció en infància o en adolescència, és molt més tard, segurament, que podem sentir la veu dels afectats i dir en aquella època vaig ser un adolescent complicat, però ara que en tinc 32 he de reconèixer que si no és per vosaltres jo no hagués pogut tenir la resiliència que ara puc dir que tinc gràcies al servei d'una dgaia o un CRAE o qualsevol altra agència que intervingués. Per tant, com veieu, la proposta d'indicadors ens porta a l'ètica cívica, però també a l'ètica de l'organització. I és una qüestió que no és òbvia i evident, sinó que s'ha de discutir perquè cada col·lectiu demanarà unes avaluacions, demanarà unes polítiques i, per tant, uns indicadors una mica peculiars. I una tercera qüestió que m'agradaria compartir avui amb vosaltres és aquesta discussió i aquesta prioritat d'uns valors respecte d'uns altres. Això qui ho fa, no? Doncs jo us animo a crear el que estem anomenant espais de reflexió en ètica en intervenció social. I no cal ser massa originals. En l'àmbit de la bioètica, que ha estat capdavantera en l'àmbit de la salut, a l'hora de generar espais de reflexió i de proposta de recomanacions d'intervenció, els comitès de bioètica, els comitès d'ètica assistencial, per exemple, en els hospitals, s'han ajudat molt a resoldre problemàtiques ètiques. Doncs nosaltres, en serveis socials i en l'àmbit de la intervenció social, volem crear aquests espais. I aquests espais se caracteritzen, primer de tot, perquè són espais de pensament i d'interdisciplinarietat, on allà apleguem unes persones de distintes especialitats, cadascú aportant la profunditat de la seva especialitat, però alhora compartim el model centrat en les persones. És a dir, aquest és el col·lectiu de persones, aquesta és la persona que a tots ens interessa i cadascú des de la seva disciplina és capaç d'explicitar el que és important i acordar unes recomanacions que no són fàcils. I en intervenció social, cal recordar-ho, primera, perquè intervenim en la vida de les persones. Segona, perquè no sempre és amb el seu consentiment, cosa que és diferent quan un va autònomament al metge. En intervencions socials moltes vegades cal anar-hi en contra del permís per entrar-hi, fonamentalment, o perquè no tenen capacitats o perquè la seva vulnerabilitat social s'hi fa reactius a qualsevol tipus d'intervenció, per exemple, d'una administració o d'agents que representen aquesta administració. Les problemàtiques, per tant, són peculiars en serveis socials perquè el consentiment dels afectats s'ha de treballar, s'ha d'aconseguir, perquè si no augmentem la violència que normalment les persones que viuen en condicions de més alta vulnerabilitat pateixen. Doncs bé, aquestes problemàtiques ètiques es poden abordar millor en aquests espais on la gent pugui explicitar els neguits, les contradiccions i l'objectiu és, 1, acordar polítiques consensuades, 2, acordar indicadors i processos, com mesurarem els resultats i com gestionarem els mitjans que estem emprant. A més, serveix també per garantir que hi ha una instància autocrítica, en absolut criticona, sinó d'aprenentatge dels èxits, dels resultats que anomenaríem positius, però també de les contradiccions i de resultats. Això, com que la societat en la que nosaltres hem de treballar quan fem programes d'intervenció social és vertiginosament canviant, necessitem contínuament estar pensant en les obsolescències dels programes, en les insuficiències dels programes, en per què aquest programa ens ha funcionat tan bé en aquest col·lectiu i no ens ha funcionat, no ho hem pogut replicar tal qual en aquest altre col·lectiu. Nosaltres ens hem equivocat, hem menystingut un aspecte que havia de ser considerat i no se'ns va passar. Aquests espais de reflexió poden, si voleu, també coincidir amb espais de supervisió on una persona experta en la matèria ens pot ajudar. Però per mi la especificitat dels espais de reflexió en ètica és que explicitem els valors que estem disposats tots plegats a prioritzar. I acabaria amb una última qüestió que crec que és cabdal tenir en compte amb els programes i en les intervencions socials. I és la pregunta evident de si tot val i tot val el mateix quan topem amb morals particulars de les famílies, dels col·lectius,
que ni són jurídicament massa clares, que siguin respectables, però a més resulta que èticament grinyolen amb l'ètica de l'organització unes vegades i clarament altres vegades amb l'ètica cívica. M'estic referint, per exemple, a determinats col·lectius com les persones amb diversitat funcional o persones víctimes de violència de gènere o el cas claríssim de nens i adolescents que potser volent ser protegits i sent estimats pels seus propis tutors o pels seus propis familiars doncs tenen unes morals, és a dir, uns savis i uns costums que entrarien en contradicció, unes vegades, amb el que és l'ètica cívica. Per exemple, una bofetada a temps és una victòria, això implicaria desconèixer la llei d'integritat física del menor, o pràctiques com la mutilació genital femenina, que també és una pràctica jurídicament mundialment il·legalitzada, però no per això erradicada, i a més pràctiques molt més discutibles com la circuncisió en integritat física de menors o la hipoprotecció, unes vegades, i la hiperprotecció de persones amb discapacitat o, si voleu, diversitat funcional, que haurà que discutir si és millor passar d'un terme a un altre, però això ho deixarem per la classe. El cas és que moltes vegades les pròpies persones són estimades, a protegir, són estimades per les famílies, per els seus tutors, però aquesta estimació ho fan des d'uns valors que nosaltres, des del punt de vista cívic, com aquests exemples que he posat, però altres vegades des del punt de vista d'una organització. Per exemple, determinats col·lectius que treballen amb pràctiques de poligàmia, independentment que això sigui un delicte o no, però allà hi ha un bon ambient, però la pràctica de la poligàmia la institució la pot considerar correcta o incorrecta, o el respecte a les orientacions sexuals en determinades famílies, que nosaltres podem considerar que és un dret, organitzativament podem considerar que hem de treballar per l'acceptació de les persones en les seves orientacions sexuals, siguin les que siguin, i resulta que de base aquest col·lectiu tradicionalment es nega a fer un canvi en la valoració. I això, a l'hora d'avaluar l'impacte de la intervenció, cal ser molt humil, i aquesta és l'última idea que donaria, molt humil i molt modest a l'hora de proposar-se les intervencions. Hem d'acceptar els límits de la intervenció. Ras i curt, no canviem la mentalitat d'una població i d'una persona per un mer bon argument, per molt èticament recolzat que estigui. Cal tenir també virtuts, no només valors i no només indicadors, cal tenir també virtuts, és a dir, hàbits d'intervenció entre els quals la paciència, l'autocontenció i la humilitat han de ser cabdals, perquè ni de bones intencions s'aconsegueixen sempre bons resultats, ni un mal resultat és explicat només per una mala intervenció. A vegades un mal resultat és perquè li estaven demanant massa al projecte, perquè les mentalitats no es canvien tan fàcilment d'un dia per un altre, però quan gota malaia hem de continuar intervenint i saber a temps retirar-se proposant uns objectius i uns indicadors d'intervenció molt més humils, molt més modests, però no per això, insisteixo, han estat infructuosos.